Amics i amigues, estem a la Catedral de Barcelona i avui us vull ensenyar una imatge molt maca que en parlo jo en el meu llibre 365 dies amb Maria, que és aquesta. És la Mare de Déu de l'Alegria, es venera en una capella lateral de la catedral. I fixeu-vos que tenim la Mare de Déu somrient i el nen Jesús d'esquenes. Per què? Doncs es veu que hi havia una donzella molt maca d'aquí del casc antic de Barcelona que es va prometre davant del seu nòvio, un cavaller, aquí es van prometre amor. I li va dir la donzella, si algun dia negues que t'has promès amb mi davant de la imatge, el nen Jesús et girarà l'esquena. I el cavaller, no, diu, jo estic molt enamorada de tu, això no passarà mai. Bé, resulta que el cavaller va haver d'anar amb una guerra i quan va tornar, doncs es va desentendre, li va dir, jo no ho recordo pas que t'ho prometés. I la noia, la donzella, li va dir, saps què, vine davant de la imatge i ja veuràs com tinc raó. I el cavaller i la donzella van anar junts davant de la imatge i la donzella li va dir al cavaller, oi que em vas prometre aquí amor? No, és mentira. I el nen Jesús, efectivament, quan va sentir la negació del cavaller, li va girar l'esquena i la Mare de Déu, davant de l'actitud del seu fill, del nen Jesús, va somriure. Aquí tenim la llegenda, la història de la Mare de Déu de l'Alegria, que en parlo en el meu llibre 365 dies amb Maria i que es venera en una capella lateral de la Catedral de Barcelona.